Catalunya Ràdio arriba el moment de fer... Alguna pregunta més? Una hora amb tota l'actualitat del dia sense cap mena de rigor informatiu. Tot el que no cal saber quan no ho vol saber. Gràcies i gràcies per poder informar. Amb Xavi Cazorla, Ernest Cotina, Joel Díaz i Candela Figueres. Queda i no podem sortir. Doncs escolta, doncs gastem l'energia que gastaríem al cap de setmana fent coses ara, al programa. Gastem-la tota. Jo m'he cansat aplaudint, només et dic això. Bona tarda a tothom, les 6 i 7 minuts, som els de l'APM, el programa que t'explica tot el que no cal saber, quan? Quan no vols saber. I al muntatge musical i a la realització de vídeo, una tarda més, els grans Enric Vidal i Lluís Armengol. Oh! Dos homes que no han marxat de pont, no, com la majoria de Catalunya, sinó que aquest cap de setmana els toca fer una cosa que els fa una mandra terrible, com a mi. Okay, eh? Que és decorar de Nadal les seves respectives llars. Escolteu una cosa. Sí, consell per aquest parell d'homes. A veure, quin consell farà? Pues que la decoració, sí, millor que la facin les seves dones. Però què està dient? És que... Bueno, però no, perquè he vist a vegades allò, homes solters que decoren casa seva pues, com si fos un puticlub. I vostè, el nen Jesús no s'ho mereix, això. I vostè com sap com és un puticlub, tieta? Ara? Bueno, perquè he passat per davant de molts. Anem allà a Vidreres. Per dins no. Ah, per dintre no. Per dintre no. Tu sí que saps, podries explicar com sí, és? Sí, a veure, sí, sí, vas treballar-hi molt de temps. De porter. Vas treballar molt de temps. Va, en quin paper desenrotllaves? Doncs jo estava allà doncs, venent el meu cos. Mira mi huevo. Això feia el Joel exactament això. Bé, doncs si voleu veure com està decoradíssim aquest estudi de Catalunya Ràdio, d'ICAT i Catalunya Ràdio, que no està decorat, podeu entrar al web de Catalunya Ràdio o a l'app i ens podeu veure en vídeo, o si us fa nosa, perquè no som tampoc unes persones molt agraciades, ens escolteu per la ràdio com s'ha fet sempre. És veritat. També. Ja podríeu haver posat alguna llum. Alguna aquí. Llum? Sí. I et calli. Sí. Ja vas posar el programa abans. Sí. I aquest que ja ha començat és el programa 932, que són els congeladors que ja s'està comprant la Generalitat de Catalunya per transportar la vacuna de Pfizer. Que és aquella que s'havia de conservar a 80 graus sota zero. Más frío que en el cumpleaños de Pingu. Exacte. Així és, o més, eh? Avui hem conegut que la primera vacuna que arribarà a Catalunya serà la de Pfizer, com deia el Xavi, després arribarà la de Moderna i ja després, al final, sí, arribaria la d'Oxford. Ui, aquesta ja es veu que no arriba a l'última. En principi, quan van començar amb això de les vacunes, semblava que era com la gran candidata, no? Bé, i per si algú vol esperar-se la seva preferida, que sapigueu que en principi, ho sentíem a l'informatiu, no es podrà escollir entre vacunes. Pues sí que me la voy a poner, pero no de los primeros, por si acaso. Home, de los últimos. Yo pues si acaso pasa algo, no por otra cosa. Què dius, Joel, a part de trepitjar aquest senyor, què dius? Que jo volia la Moderna, que em feia gràcia el nom, la Moderna. Doncs t'hauràs d'esperar, Joelet, t'hauràs d'esperar. Ai, consellera, no em digui això. És que no es pot escollir la vacuna, no es pot escollir. Estem parlant d'una vacuna contra la Covid, val? Això no és un bufet lliure d'un hotel de les Canàries, on podeu anar... La polsareta, no anem amb la polsareta aquí. No, això és una cosa seriosa, estem en una pandèmia, que val? Us poseu la vacuna que digui la mama i punt. I si la mama us diu que la vacuna de Pfizer, que està una mica fredona, doncs us la poseu. A les seves ordres. El sistema de salut de Catalunya està a punt per començar a vacunar quan arribin les primeres dosis al mes de gener. Perquè en tenim l'experiència. Tenim tota la distribució a punt. I el banc de sang i teixit serà un dels punts de referència amb ultracongeladors per conservar les vacunes de Pfizer, que són les primeres que arribaran i que necessiten aquesta conservació a menys 70 graus. Fa un fredorro que talla la pell del pixor. Tota la confiança, no en vostè, consellera, amb el banc de sang i teixits, perquè són una gent que treballen finíssim en aquest país des de fa moltíssims anys. Mira. Ara bé, amb l'agafes que són, no el banc de sang i teixits, sinó vostès, els del govern, segur que quan tinguem les vacunes aquí als congeladors hi haurà una apagada general i es faran malbé com les gambes aquelles que em va passar una vegada a mi, que vaig comprar 2 quilos de gambes de Palamós i se'n van cobrir. Ara que treus el tema, Joel, el tema de les gambes... No, estem parlant de vacunes. No, ha tret un tema. Hòstia, Joel, no he tret un tema, he dit la paraula gambes. A mi se me va dir, si hi ha un tema que vostè hi entén molt... Però qui li va dir això? El Xavier. Bueno, això li vaig un dia per fer-la callar i vaig pensar que ningú trauria el tema de les gambes. A veure, tieta, va, digui què. Jo només volia dir que si voleu, que haurem de fer un Nadal diferent. No faci aquestes introduccions tan llargues. El que parla poc en aquest programa, calla un moment. Jo parlo perquè la gent em vol sentir. I a mi també, si no passa pronunciant, que serà pronunciant. Té el tu. Va, digui.
dic que la gent s'espavili a comprar les gambes que ara estan més barates que d'aquí dues setmanes, que és el que el preu va increixent. Sí, home, ja ho sabem. I llavors espereu última hora que sembleu burros. No deixis per avui el que puguis fer per demà. Vale, gràcies. Sí, la frase és que és al revés. Bueno, gràcies per l'aportació, tiet. Endavant amb el programa. Sí, és igual. La cosa és que avui s'ha presentat el Pla Català de Vacunació contra la Covid. Com el PCVSC. I a part de fixar els grups prioritaris, ens ha cridat l'atenció la manera com arribaran aquestes vacunes. Com arribaran? Yo para ser feliz quiero un camión. Yo para ser feliz quiero un camión. Escupir a los urbanos, a mi chica meter mano. Yo para ser feliz quiero un camión. Sembleu nens petits gaudint i ballant tant aquesta cançó. Això vol dir que vindran amb camión, no? És una manera de dir-nos que vindran amb camión. Ha fet un spoiler la cançó. Les vacunes de Pfizer arribaran per carretera setmanalment en camions, com deia el Joel, des de Bèlgica. Ep! Oita'ls. Arriba el primer, ja. I arribaran dins unes caixes especials amb gel sec per mantenir la temperatura d'ultracongelació, com deia abans la consellera, i es guardaran en neveres. No, és que el tema de les gambes no era un tema baladí ni un tema casual, perquè tot coincideix, perquè com en el cas de les gambes, una vegada descongelades les vacunes, han d'aguantar només fins a 5 dies sense perdre efectivitat quan les fots en una nevera. La vacuna està congelada, una vegada la descongeles, exactament com les gambes. Està ultra congelada. Ultra congelada. Una vegada la ultra descongeles, només pot estar 5 dies, diguéssim, sense ser posada en algú. Com una gamba. Bueno, pues jo vull treballar en el comitè aquest, perquè si es tracta de descongelar gambes... Vostè que si no ha treballat en sa vida, vostè, tieta. Es les gambes, de veritat. Vigileu, vull dir que ja ha pujat el preu. Des de quan ha pujat el preu? És l'última vegada que ho hem comentat. Però si fa 30 segons que ho ha dit. Al final s'està fotent tan liu aquesta dona que s'acabarà injectant una gamba per curar-se del Covid. El que podem fer ara és escoltar el testimoni d'un camioner dels que portarà aquestes vacunes certificant la temperatura de les cabines dels seus camions. Nieve y viento, Adrián Cordero, que tú estás sufriendo ya en primera persona. ¿Y qué se espera para las próximas horas? Pues nos espera más frío, pero sobre todo... Però no puc hablar bien, estoy congelado en la cara. ¡Estamos tiesto! Sí que està, és que fa fred als camions. Ei! Sóc jo. Què passa aquí? Què tal? Benvinguts. Bona tarda. Ja és aquí, el cap de setmana. Efectivament, per fi puc ser útil en aquest programa que em té en mute. En mute. Sí que el teníem en mute. Des que van tancar els claps. A veure, Ernest Cocaïna... DJ de l'APM, quan no hi havia pandèmia i discoteques obertes, teníem oblidat, i per motius evidents, tu també, no? Sou d'aquests, oi? Sí. Com que he perdut popularitat perquè ja no estic de World Tour per les millors cabines del planeta. Però si tu només punxaves a les comarques d'interior de Catalunya, home. Però què World Tour, no què World Tour, si tu penges a les festes majors d'Osona. És veritat, l'últim volo va ser Tavertet. Ed, i no forma part del World Tour, Tavertet? Sí, és del World. Deia que m'estàveu apagant perquè ja no era un discjòquei famós, com la burilla d'un cigarret que t'havies encès sense ganes de fumar el... Sí, però... Enric, no li posis músiques, perquè ja un dia d'aquests ja parlarem amb tu, Ernest Cocaïna, però és que avui tenim altres temes preparats més importants que no... Què? Abaixa el pitch, company. Què és el pitch? Calma, almes! Què és el pitch? Take your breath away. Això és una cançó, o sigui... A veure... I què sóc jo, discjòquei? Parlo amb cançons. Eres discjòquei. He sentit que es necessita gel? Gel. Ice? Cold? Freshness? Freshness? Es necessita freshness per congelar, per ultracongelar la vacuna? Suposo que sí, sí. Sí. Doncs jo tinc més gel que el reino del hielo de la pel·lícula Frozen. No ho sé. Home! Hòstia! Let it go! Per fi has posat una cançó que m'agrada. No sé què està passant en aquest programa, Xavi Cazorles. Res. Tinc més quantitat d'ice emmagatzemat que el que es pot trobar als dos pols, la Sibèria, Islàndia, Canadà, Groenlàndia, Escandinàvia i tots els paquis de Barcelona junts. Per què tens tant de gel? I on el tens? I on el guardes? I tens tant? Hem hagut contactes, quatre contactes al mundillo nocturn i hem convertit l'antiga macrodiscoteca Big Ben de Mollerussa, Big Ben? Amb la fàbrica més gran de gel de l'univers. Uau! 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 Uau
això que fas de fer-te tu mateix l'eco, Ernest Cocaïna, és una mica lamentable. És cutríssim. Dubto que sigui el Big Ben de Mollerussa el lloc on hi ha més gel de l'univers, més que res, perquè a Plutó es veu que és un planeta tot ell fet de gel. Ah, sí? Sí, és una cosa que he estat mirant. No he estat a Plutó, company, no puc comparar la dada. Però he estat a la discoteca Plutó de Tona. Sí. Dels hostalets de Pierola. Vas venir a aquell bolo que vaig fer? Sí, aquell 12 hores, la festa a l'espuma. Encara fas ulleres d'aquella nit. Va, vinga, va, per favor. Vols aportar alguna cosa més o no? Perquè... Després ens preguntem que per què perdem audiència. Doncs, bueno. Jo m'estic partint el cul. Sí, tu, és que ets el problema, que només te'l parteixes tu. Nosaltres fabriquem a la microdiscoteca Big Ben de Mollerussa, eh? Sí. Però després una mica d'accent de Lleida, almenys, perquè llavors... 60 milions de tones de gel cada dia, amb totes les màquines de fer gel que estaven en pausa a tots els clubs, pubs i puticlubs de Catalunya. Bueno, són aquelles màquines de gel que fan els gels amb l'aigua de l'aixeta, que després allò foto un mal gust al cubata que no... No em parlis de cubates. Va, no parlis de cubates perquè ja és divendres i em venen ganes de pujar al pòdium a ballar el millor dance sound dels Wolfsharks, que més ho trenquen, enquen. Engega la Shiny Disco Ball, que comença la festa. Va, quina festa. Pas de putom. Però que no hi ha festa. Press de play. Que no hi ha festa. Start the party. Vinga, ale, xunda. Bueno, a veure una cosa. Para i no et moguis tant, que estàs traient aerosols aquí per un tub. Vull dir, i d'on has tret el cubata? I el cigarro? És que això no és una discoteca. Vull dir, treu això d'aquí, home. Prou. Hòstia. Estem aquí intentant fer un programa seriós. Ja saps que el DJ Cocaïna, del No Res, te'n fa un macrofestival de la música electrònica. És la gràcia d'aquest personatge. Quina tallada de rotllo, ollo. Sí. Bueno, voleu gel o no? No, volem que vagis tirant una mica cap al Quin us interessa més, el típic cubito de cubeta o el gel picat per fer mojitos? Tinc les dues varietats aquí. Sí. Bueno, diguem adéu al David Guetta, marca blanca, aquest que ens ha tocat a nosaltres, i canviem de tema, o no canviem de tema. Adéu! Avancem, sisplau, Us dic una cosa, no m'agraden aquests amics que heu fet, Xavieret, Joelet i Ernestó. No m'agrada aquest noi, És que l'Ernest Cocaïna ho està passant malament, perquè feia, nou mesos que no punxa. Perquè li està una mica desficiat, consellera. M'és igual, però... Pensin en els discjòqueis, també. Penseu en els discjòqueis. No, a mi m'és igual el d'allò, però no m'agrada per vosaltres aquest noi, se'l veia una mala influència. Doncs no el tornem a portar mai més a casa. A més, no el coneixia de res, i aquest Nadal hem de ser curosos, perquè tenim una regla catalana que és molt clara. Aviam. Per Nadal, cada ovella al seu corral, i així ha de ser i així serà. Sí. Sí, això, a més a més, ho ha dit tal qual vostè aquest matí, i després ha afegit que les trobades d'aquest Nadal hauran de ser molt íntimes. Correcte, molt íntimes, i tant. I confio que la gent ho respectarà i faran trobades molt íntimes, molt abraçats, en el cas que siguin parella, amb mascareta, mascarona... Això sí que serà íntim. I rebequeta. I segur que la gent ho respectarà i ens farà cas, tal com han fet amb la crida que vam fer ahir de no marxar a la segona residència. Sí, li van fer molt de cas. Les cues que hi havia ahir per sortir a Barcelona eren gent que volien passar una estona al cotxe. Qui ha sortit? Tenien ganes d'estar una estona al cotxe. Qui ha sortit? Que em trec la sabatilla ara mateix. No, ja és massa tard, consellera, van sortir ahir. Ha sortit moltíssima gent de Barcelona. De fet, ahir vaig tardar mitja hora més del normal per sortir jo de la ràdio cap a Tona. Jo dic ara venim, he trigat 20 minuts, que normalment trigues 40 per venir, vull dir, venia sol. No hi ha ningú. I he vist stories d'Instagram aquest matí de gent a la Cerdanya i fins i tot se m'han deixat unes claus per cuidar un gat d'aquests dies. Al dimarts haig de cuidar el gat. Quin pont de la Puríssima que t'espera, Xavi. Quin veí tan maco. Quantes emocions, mirant el Disney amb les teves filles i cuidant un gat. I fent barbacoes. Ets un tio guai, eh? No, deixeu això. Vull els noms de tots els que han desobeït a la mama. Perquè vull passar llista i posarem palets i es porta malament, eh? Noms concretament no en tenim. Que surtin. Que surtin tots. Fins que no surtin, no marxarem. No marxarà ningú més, ja. No marxarà. Perquè ja han marxat tots. És que tardaríem 3 o 4 dies. Perquè ara mateix mig Catalunya ja està de campo i playa perquè ja ha començat. Ja és aquí el pont de la Puríssima. Vés-te'n, que el dijous encara és legal marxar. Sento que el cor ja no escolta el Procicat. I diu que marxis, que no pensis en el rebrot que vindrà. Al fons del túnel del Cadí vull respirar. M'encanta. Bé, sabem que molta gent s'ha desplaçat a les segones residències perquè ahir es va registrar un augment considerable del trànsit d'un 9% de sortida de l'àrea metropolitana de Barcelona per esquivar el confinament municipal. Ja ho sabeu, això. Correcte, Ernest. I és per això que ara, per conèixer a fons i de primeríssima mà si és veritat que mig Catalunya ha ignorat les recomanacions del govern, com sospitem tots, iniciarem una ronda informativa amb els nostres enviats especials a les comarques catalanes,
Endavant amb la ronda! Com t'agrada fer el carrusel aquest deportiu? Seria tan feliç. Sí, no? Carrusel deportiu. I comencem el carrusel deportiu amb un dels punts calents on es concentren moltes de les segones residències d'hivern dels barcelonins i barcelonines. Connectem en directe. Bona tarda, Urts, des de la Cerdanya. Bona pixapins de la Cerdanya! Urts? Urts? Sigueu benvinguts. No voldríeu pas una botifarra. És típica d'aquí, eh? No, un moment. Urts, et truquem per saber com està la cosa per allà dalt. Urts! Urts! Sí. T'agrades! És que mai sé si està estornudant o està dient el seu nom. Ara, quan... No, a mi em dius pel meu nom complet, eh? Uf. Pixapins dels collons. És molt difícil. Urts, Urts, Ix, fill de nas. Fill de... Pues sí. Com te n'anàs, senyor de la Cerdanya, que no sóc un mono de fira, eh? Val, no. Sóc més català que tu, eh? Val. No posem en dubte, no poso en dubte la seva catalanitat, però vull dir, no t'enfadis en qualsevol cas, Urts, sisplau. Val, eh? I una xiruca no les voldríeu pas. Però què dius ara? Una xiruca... I tinc unes salamons, sí. Nen. Sí? A 250 euros. Collons. Només el doble que el de Calón. I un forfe de temporada, no. No, ara... És que no sabem ni si obren. Passi, a Barcelona, oi? Això és casa seva. Sí. Tinc una habitació lliure a Airbnb, si voleu. És el del meu fill, però si cal, el foto fora, eh? A veure una cosa... No hi ha cap problema. No ens interessa. Sigueu benvinguts. No, una cosa. El que sí que volíem saber és... Digues, guapo. Com està la cosa per la Cerdanya, amic Urts, Urís, Ix, Dadàs? Ha pujat molta gent de Barcelona? Doncs com ha d'estar la Cerdanya, hòstia! Doncs ple de barcelonins invasors que venen a destrossar-nos la muntanya i a contagiar-nos el coronavirus. Irresponsables! Colons! Sou uns colons, home! Val, ara ens està insultant també. Com una colònia! Fa un minut ens oferia productes, ara ens insulta. Recordem que aquest senyor, Urts, Ix, Uix, Aix, Dadàs, o com es digui, és una mica... Urts, Urux, Ix, Ix, Dadàs. Sí, fill de nas de Cerdanya. És una mica bipolaret, vull dir, és com una mena de gòlum d'allà dalt i tant està content com trist. Bueno, és igual. Llavors, confirmem que molta gent va pujar ahir a la Cerdanya desobeint aquestes recomanacions del govern. Bueno, encara cabria uns quants més, eh? La Cerdanya és terra d'acollida. Sí, home. La muntanya no és pas nostra, eh? La muntanya és de tots. És de tots els catalans. Sí, sí. I ens fa tan feliços que vingueu. Sí, gràcies. Voleu una mica de vedella d'aquí del Pirineu? La tinc a 3.000 euros al quilo. Però què dius, animal? Això és caríssim. És impossible de pagar aquest preu. A més, escolta una cosa, no em queda clar... Benvinguts, passeu. No m'està quedant clar si ha pujat molta o poca gent, Urts. Molta! Massa! Sou com una riuada de merda, collons. Però què quedem? I després marxeu. I nosaltres com si fóssim els animalets del zoo, L'altre dia un tio de Barcelona em va venir a tocar com si fos un puto gos. Home. Em tirava a menjar. Mira, papà, un pastor de les muntanyes. Oh, i vaig fotre una pedrada que li vaig obrir el cap. Deixa animal. Aquest ja no tornarà més, eh? Bé, doncs gràcies, Urts. Marxeu d'aquí. Fora pixapins de la Cerdanya. Val, no, tornarem. Ja no pujarem, no pateixi. Sou tan benvinguts. És que de veritat... Deixeu-nos en pau, collons! La Cerdanya pels cerdans! Fora pixapins de les nostres muntanyes! No voleu un forro polar, ara que vam fer? Però què fem? Una mica de trinxat! No sé... Fora d'aquí! Però què quedem? Pugem o no? La Cerdanya, mi tesoro! Mi tesoro! Enric, penja. Jo m'imagino anant a la botiga d'embotits d'aquest senyor, entrant i sortint. Sí, sí, perquè, clar, fot fora i llavors t'ofereix un fuet. Això era... Caríssim, això. Sí, caríssim. Urts a la Cerdanya... i baixem una mica perquè seguim la ronda de connexions amb el Gòlum dels Pirineus. Connectem ara amb l'altra punta de Catalunya. Anem fins a Amposta per parlar amb el Joanet del bar Los Chapadillos. Joanet, bona tarda, em sents? Sí, claro que es cinto, careto. Vale, ja. No te lo deuta, pero sé parlat per telèfono, eh? Home, ja ho sé. Encà m'he donat el meu cervell de tarugo sense civilitzar per fotre'm el telèfon a la puta orella, eh? Ja, bé, ja ho sabem. I és que és increïble la condescendència, tu, ni que fóssim animals, de veritat, Com estan els ànims? Bé, se'ns enfada tothom. No sé què està passant aquesta tarda. Però què vols, que tinc feina, va? Escolta, Joanet, no, bàsicament, volíem saber si el Delta heu notat o no l'arribada de molts barcelonins que venen a passar el pont de la Puríssima per aquí baix. Sí, he notat una allau de turistes per flipar. Sí? Gent de Barcelona, sobretot. Veigues tu que això és un no parar de guanyar quartos en el turisme, eh? Estan entrant euros aquí a punta pala, xiquet. I és que, com que sempre ets una mica irònic, no sé si és veritat, sí o no? Això és encert, eh? No, claro que no, tonto de cul. Hòstia, bé. Si no veniu mai a fer gasto, caretos, i vindreu ara en lo ben que fot i en lo delta fet una merda. La barra del trabucador destrossada i la illa de Buda inundada, que ja no val ni pa que vinguin los friquis de la ornitologia a fer-li fotos a los pájaros. Aquí no ve ni el Tato, home, què collons ha de venir? Aquí no ve ningú. Aquí estem com sempre, tranquils i abandonats. Abandonats pel centralisme i per la Catalunya vella. Sí, però, Joanet, això en certa manera és bo, perquè vol dir que no tindreu cap brot de Covid, no? No, de Covid no, però a lo millor lo que tinc és un
un brot psicòtic, eh? De tanta merda de recomanacions, total, perquè després a Barcelona vos les passeu per la punta a l'anguila. Bueno, No, jo aquí medim distàncies en lo metro i calculant tant per cientos de aforo, i després miro per la tele i esteu vosaltres amontonats, amontonats com a mosques en la merda, teu. Com a mosques en la merda. Bueno, va. Desgraciats, però bueno, per lo menos no veniu aquí a donar pel sac. Vull dir que mira... Bé, doncs escolta... Quasi millor. Val, doncs mira, almenys et consola... Ja m'heu acostumat, ja vivim sense les vostres, sense inversions, sense turistes, sense res. Aquí mos lo cuinem i mos lo mengem nosaltres tot. I escolta, ja que hi som, el Barlo Chapadillo, bé, va recuperant-te econòmicament des de l'última... Ai, espera, que això li farà gràcia a Marisol. Marisol! No te fos lo tío cínic este, Marisol, que pregunta lo careto este, diu que si mos han recuperat econòmicament. Bueno. Serà cachondo lo tío, claro que sí, hombre. En 2 setmanes he recuperat tot lo perdut en 8 mesos. Bueno, era... Perquè sóc el mago Félix, jo ara. Jo sóc lo mago Andreu, aquell, de les medalles. Sí. Així en la punta de l'anguila recupero jo. Bueno. No te fos. Ja s'ha entès que no. Marisol, li explico que mos hem vingut a... que mos he tingut que vendre lo cotxe i anem en carro. Bueno, escolti, no cal... Tu creus que fa falta explicar això, és no? Que, de veritat... O lo de cara estem vivint en lo garatge de tan germana. Collons, bé, quin panorama, Gràcies. Anem a la merda. Gràcies, Joanet, des de l'Otxapadillo. Gràcies. Adéu. No ha acabat d'anar aquesta connexió bé del tot. Fem una altra. Encara una altra, eh? Sí, fem una altra connexió. On anem ara? Bé, hem anat al nord, hem anat al sud i faltaria una mica al centre. Al centre i pa dentro. A la Catalunya Central, concretament, on tenim el nostre company corresponsal, Justiciero. Bona tarda. Més gris, calloses. Sí. Això està completament buit. Val, però... Per què estic fent aquí? Però un moment, on ets, exactament? Perquè, clar... Així que una cabina de peatges que te pone peatges. Sí, però... Val. Peatge, estoy. Peatge, val. Però pots concretar una mica més, sisplau? Una cabina que posa manuals. Que no, coi, que concretis on és el peatge, no si és manual. Així que en medio de una autopista. Ja ho sabem. Així que intentem controlar el clàssic. Però vols que sigui el peatge? De quina població, per orientar la gent, ubicar-la? El de Mollet, estàs a Manresa, a la C16. Espera't un moment, per favor, vale? Vale, aviam. Vale, Meike, un moment. Canvio, corto. Mira, m'assembla que posa Manresas. Vale, m'ha costat una hora. És aquí, des del centre de Vigil. Vigilància de peatges. Sí. Només ha passat un cotxe, Calosas. Jo venia aquí a controlar una autèntica balança de cotxes i només ha passat un cotxe. Val, però a veure una cosa, per entendre-ho, perquè em sembla una mica estrany. Quan vas arribar? Ahir a quina hora vas arribar aquí al peatge de Manresa? Bueno, jo vaig sortir ahir, però com que no arribava al metro, he vingut caminant. He arribat aquest matí, a les 10 del matí, Calosas. Estava aquí en puny. En puny. I no passen cotxes, Calosas. A veure. No té cap sentit. És que el pont va... Pensava que tindries una missió superimportante per mi. Era important si haguessis arribat ahir a la tarda, però el pont començava ahir a la tarda, no avui. Ojolín, ahir no podia venir, que tenia cara, que i m'estic a punt de treure el cinturó groc fluix. No, lo primer és lo primer. Sí. Maño. Xus. Ara què faig? Torno cap a casa, no? Si trobes algun cotxe... És que no passen cotxes. Bueno, espera't fins que passi un cotxe. Queda't aquí al peatge. Mira, no passa un cotxe. Ah, sí? Ah. Gilipollas! No, no l'insultis! Gilipollas! Que has de baixar amb ell! No saps, és per dir a fer alguna cosa. Escolta, fem una crida des de Catalunya Ràdio. Sí, si algú passa pel peatge de Manresa, jo veuré un friqui. No, Callosa, si l'altre dia m'avises, vale? I m'ha dit, m'aportes a un lloc que arribi el metro, perquè aquí a Manresas no arriba el metro, com, vale? Com vas vestit, per si algú et vol recollir? Canvio i cortos. Com vas vestit? Porto el traje de la Sailor Moon. Doncs si algú passa pel peatge de Manresa i veu un noi de la... Sí, porto les tetes, perquè el traje porta tetes. I llavors m'atoco les setes. Va, per favor. No pareu, no l'agafeu, deixeu-lo allà. Gràcies, Xus. Vale, canvia el corto, coronel. Muy corto. Passat que ets. Adéu, corto. Penja ja, va. Corto, adéu. I, a més, surt al carrer el dia que fot més fred. Bueno, això ja l'hi està bé, perquè aviam escorteixi una miqueta. Ernest, és divendres 4 de desembre. De què consideraries que no se n'ha parlat prou avui? Doncs mira, que Carles Tusquets, president de la Junta Gestora del Barça, li està agradant moltíssim això de ser president i a xupar càmera. Jo vull el Barça, i sobretot el Barça. El Barça. Estimo, ai, Barça, t'estimo. Ja feia dies.
Però si no hi ha futbol, ara, per què parlem de futbol? Bé, sí que n'hi ha de futbol. Si no us agrada el casquets, vull tornar jo, si voleu. No, ni de conya, Bartomeu. No agrada el casquets, no us agrado jo. A veure si al final resultarà que sereu arengues. No, arengues no. Ni merengues, tampoc. Però és que, mira, resulta que Carles Tusquets està fent una mena de world tour per les ràdios per explicar com de malament està el Barça. El casquets. Ahir, per exemple, va passar per RAC1 i també per la cadena SER i va dir coses com aquestes. Estem en una situació que al mes de gener no es poden pagar les nòmines. Hòstia. Hi ha una part important de les nòmines de jugadors. Oh. Amb la qual si no es poden pagar és una situació clara d'insolvència, de portar els llibres al jutjat. Ara tindrem de destinar part dels diners perquè hi ha part de l'estructura actual del club que està caient en el voltant del club. A les portes d'entrada han caigut cascotes del sostre de l'estadi actual. De l'estadi actual. No, per això, immediatament, és que el dia de la votació això no pot estar. Per tant, hem destinat una partida, lògicament, a reparar això, perquè ara no està entrant gent, però el dia de la votació, es farà al voltant de l'estadi. I no pot passar que amb un soci li caigui algú al cap. No? Ha votat algú? Això s'ha de reparar ja. Vostè, com a president de la Comissió Econòmica del Barça, a l'estiu, s'hauria venut Messi? Econòmicament parlant, sí. Home, però, clar, però això és una cosa que té de consensuar absolutament també el cost tècnic. I jo no hi entenc de fer... Però evidentment li parlo econòmicament. Econòmicament sí, hauria sigut de desitjar. La Liga de Futbol Professional està exigint uns límits salarials i això automàticament hauria ajudat també. M'agrada molt perquè hem evolucionat dels llambordins del Núñez als cascots del Tusquets. Ha dit, ja ho heu sentit, que hagués venut a Messi, que el Camp Nou cau a trossos i que no podran pagar les nòmines del gener als jugadors. Però aquest senyor qui és? Sí, és el president de la Junta Gestora del Futbol Club Barcelona. Que l'ha votat algú, aquest senyor? No, està aquí apuntant a Chiringuito. Aquí ve tanta entrevista i tanta tonteria. Tant d'aparador. Aquest home està aquí per firmar 4 factures i ja està. Doncs va dir que no les firmaria perquè hi havia factures que no sabia d'on venien. Doncs que no les firmi, home, però que no toqui la pera, eh? Tu creus que ha d'anar a sobre a tocar-li els nassos al Messi, tal com el tenim? Ai, pobre. Ha de venir aquí el Tusquets aquest. És que no sé ni qui és. No ho sé, Joan, no ho sé. És de ser inútiles, eh? Bona tarda, perdoneu el retard. Este és Carles Tusquets. Jo mateix, què tal? Ara em fa una mica de cosa el que acabo. No, perdoni, però és que ara no tenim temps, no l'havíem convidat tampoc. Tu, Joel, l'havies convidat? No, si jo ja et dic que no sabia qui era. No, m'heu tu convidat perquè faltava anar a Catalunya Ràdio, només. I per què no va al Tot Costa, que és on parlen del Barça i tot això? Sí, també hi aniré, I al Catalunya Nit, i al Búnquer, i a l'Adolescents XL, a Perrejar. Aviam si serà que li agrada molt sortir pels puestos a vostè, eh? Molt bé. Sí. Home, Adolescents XL no encaixa gaire, vull dir, no fa molta pinta vostè. No, però si la tieta al seu costat sembla una millennial, home. Senyor Tusquets, quants anys té vostè? Jo tinc... 95? I a punt de 96. Bueno, el que està clar és que a vostè li està agafant el gustillo això de ser protagonista, perquè vostè ric ho ha sigut tota la vida, però famós no, i ara ja ho és de famós també. Té la mateixa veu que el senyor del Palau de la Música. Sí, el Millet. El Millet. No, i no és l'única cosa que comparteixen. Bueno, tampoc tenia res a fer ara, M'estan fent obres a l'estadi. Hi havia molt soroll al despatx. Però tan fotut està l'estadi, senyor Tusquets? Fotut? Mira, aquest matí he tancat un calaix a la meva taula i m'han caigut 3 tones de cascots a sobre. Però què diu? Perdona, això que se'ns ensorra l'estadi, que això que té aluminosi. No, i del susto he fet un salt enrere. Sí. Saps el que saltes enrere? Hòstia! He xocat amb el moble que hi ha a la finestra. Sí. Ha caigut tota la paret de la façana. Ha caigut a sobre d'un grup de 20 treballadors del club que estaven a sota. Senyor Tusquets, això ni martes i tres. Jo començo a pensar que vostè s'està inventant tot aquest descalabro. Això mateix és el que m'han dit quan els del 112 m'he trucat. Això s'ho està inventant. I ho mireu. I quan arribava l'ambulància, ha parat, ha baixat a l'ambulanciero i al posar un peu a terra s'ha ensorrat al terra de les 2 plantes del pàrquing. 700 morts. 700 morts. Escolti, però això és noticiable i he mirat el TN i no ha sortit. Això no ha sortit. Sí, no, perquè tots els vostres companys de la premsa han vingut a cobrir la notícia i estan entre els morts. Morts per cascot. Tots cascot amunt. És evident que el senyor Tusquets, doncs, no sé, no hi acaba de ser tot. En tot cas, jo no voldria semblar frívol, vale? Però per què no canviem de tema, ja que tenim aquest senyor aquí, li preguntem pel tema Messi. Home, Joel, això és ser un cara girat una mica, no? Ara hi és, el Messi. No, Ernest, el passat ja no es pot retocar. El Messi està viu. Vull dir, tu tranquil. El Messi està viu. Està viu, no està entre els morts. Per desgràcia, perquè si s'hagués quedat una mica pajarito,
ens estalviem el seu sou. Aquest... Una mica de respecte no, pel, bueno, pel millor jugador de la història, sí, del club. Tu saps el que cobra aquest? Amb el sou del Messi podem arreglar els cascots del gol sud, eh? Tots els cascots que cauen. No sé, jo no hi entenc gaire de futbol, ja ho sabeu, però potser seria... I de cascots? I de cascots? Encara menys. No seria més important pagar les nòmines del mes de gener perquè tan malament està el Barça, de veritat? Ah, que tampoc podem pagar les nòmines del mes de gener? No, el que ha dit ell que no. Malament el Barça, sincerament? Sí. No ho sé. No, perquè, per què. És perquè se'ns han destruït tots els llibres comptables, les factures, tots els datos econòmics, tot destruït. Home, i com se'n... No, això ja t'ho dic jo, això és el Bartomeu amb la trituradora aquella. De... No, ojalà, no, s'han destruït, pues, suposo que, clar, entre el caos de les corredisses, els bombers, l'aigua per extingir el foc... Perdona, pues, foc i bombers? Quins, sí. Però quins bombers? Collons, quins bombers? Quan han caigut els cascots, sí. Un dels cascots ha caigut, sí, a sobre d'una bombona de butano del sòtano. Però què és això? Llavors ha explotat el butano. El butano ha explotat. Sí. Això seria Apocalipsis Now. I l'explosió ha enganxat l'oli dels Frankfurts, i que fa dos mesos, no, sí, quants mesos fa que no s'engeguen aquells Frankfurts? No sé, 9 mesos. Doncs pues allò ha estat fent reacció, ningú havia apagat el foc i estava calent. L'aceit estava calent. Clar. Llavors s'ha fet una reacció en cadena brutal. Clar. Sabeu lo de Beirut? Sí. Doncs pitjor, perquè aquí hi havia cascots. Aquí encara hi havia més cascots. Aquí hi havia més cascots. M'hi ha fet pensar, però no teníem ni idea que això estigués passant aquí al costat de casa. Normal, no teníem ni idea, però jo soc president del Barça, per això tinc idea. No, vostè no és president del Barça, senyor Tusquets, perquè vostè no l'ha votat ni el Tato. Bueno, vostè és president d'una comissió gestora que, en principi... Home, ha de reconèixer que el Joel té raó. Haver estudiat. No, això, de moment, el que tu dius. I vostè què ha estudiat? No ho sé, fa molts anys. No se'n recorda. Quan el club es dissolgui d'aquí a una setmana per fallida econòmica i fallida de cascots, sí, i el tornem a refundar de novena divisió, sí, d'honor catalana preferent, sí, X, ja veurem si sou president electe o de... Però vostè no és president, senyor Tusquets, assumeixi-ho. Bueno, assumeixi-ho. No es faci el xulo per les ràdios aquí anant de president. No facis picar la taula, que cauran cascots. I dalt amb els cascots, tu. Doncs així està el pati a Can Barça ara mateix. Senyor, sí, Carles Tusquets, sí, gràcies per ser a l'APM, ja pot marxar. Bueno, vaig a Catalunya Música, a veure si m'entrevisten allà. Sí, i a l'ICAT Kids, també. L'ICAT Kids, també. I després vagi també a Ràdio 4. L'ICAT Kids el presenta un noi que podia ser jo, també. Sí, que sí, és veritat que no és gaire jove, el presentador de l'ICAT Kids. Ja està, collons. Aquest no és el projecte que havíem planificat. No és veritat, no és el projecte. Vinga, adéu. El que sí que és el projecte és el Joel Díaz, és un projecte d'aquest programa i que cada tarda, o quan pot, quan no sempre, quan tampoc, tinc temps, fa el Bon Díaz. Bon Díaz, Catalunya. El comentari optimista de Joel Díaz. Bon Díaz. Avui, un dia després que Esquerra Republicana de Catalunya i Junts per Idem facilitessin a Sánchez l'aprovació dels pressupostos, el Tribunal Supremo ha tornat a denegar el tercer grau als presos polítics perquè patates. Casualitat? Potser sí o potser no, depèn de la confiança que tinguis en la separació de poders a l'Estat espanyol. Però el que sí que està clar és que aquesta vegada Marchena ha tingut un detallet molt maco amb Esquerra i Junts per Catalunya. El tio jo diria que s'ha enrotllat moltíssim. Sí? Imagineu-vos que hagués estat al revés, que Esquerra i Junts per Catalunya haguessin facilitat la governabilitat de l'Estat a canvi d'un millor tracte als presos i exiliats, sí, i l'endemà Marchena se'ls hagués tornat a pixar la cara. Ah. Quin ridícul, no? Sort que no, que primer ha estat una cosa i després l'altra, i ara tant Rufián com Laura Borràs poden dir que no ho sabien, sí, que no s'ho esperaven, yeah, per res, i que estan molt, molt, però que molt enfadats, però, yeah, això sí, amb Sánchez content i els pressupostos aprovats. Oh. L'accés a la informació no vol dir estar ben informat. A 20 Minutos Ponés sempre hem apostat per una informació contrastada i veraç. I ara, més que mai, seguim compromesos amb el bon periodisme i amb tots els nostres lectors. 20 anys al teu costat. www.20minutos.es. El Nissan entra en un dels tallers oficials de Catalunya. Els millors professionals es coordinen i... ja està al 100%! Però un moment, s'ha costat un 25% menys! Aquest mes de desembre passa el manteniment del teu Nissan de més de 5 anys i aprofita el 25% de descompte que t'ofereixen els tallers oficials de Catalunya. Oferta vàlida als tallers adherits a la promoció. Xarxa de tallers oficials Nissan de Catalunya. Seguim a prop teu. Fulleja. Amplia. Clica. Cada dia... deixo del meu moment d'independència diària i ho faig amb el Punt Avui. El trobaràs al quiosc, al mòbil i al puntavui.cat. Aconsegueix amb el Diari Esport la mascareta higiènica reutilitzable oficial del Futbol Club Barcelona. Gaudeix de totes les activitats a l'aire lliure protegit. Tres talles disponibles. A la venda aquest dissabte al teu quiosc per només 9,95 més el diari. Esport, sempre amb el Barça.
Hem après que rentar-nos les mans salva vides, però durant massa temps ens les ha fet oblidar. De la pobresa i l'exclusió social, no te'n rentis mai les mans. Entre totes i tots, encara hem de doblegar la corba de les desigualtats. Fes una aportació. Entra a projectelliures.cat o truca al 93 131 1771. Censurar menys. Justificar menys. Embrutar menys. Sentenciar menys. Cosificar. Enganyar. Desconfiar. Dubtar menys. El periòdico. Entendre-hi més. Un dinar en família, una degustació gastronòmica, el sopar amb la parella, aquell moment de relax al vespre i tants d'altres acaben sent especials quan hi poses un toc de qualitat. Vi català. Per proximitat, qualitat i sostenibilitat, tria vins i caves de les nostres denominacions d'origen. Aquestes festes i durant tot l'any, gaudeix del que és bo. Vi català. Generalitat de Catalunya. 7 milions i mig de futurs. Aconsegueix amb Mundo Deportivo la mascareta higiènica oficial del Futbol Club Barcelona. Reutilitzable, homologada i amb un disseny exclusiu inspirat en la nova equipació. Disponible en 3 talles. Equipa't amb la millor defensa. A la venda al teu quiosc el proper cap de setmana per només 9,95 € amb Mundo Deportivo. Catalunya Ràdio. Només a la TDT. Per això la centrada de Brent Vuit remata gol! La centrada d'Embelé, la remata Brent Vuit, gol! El Barça tocant i tocant. Molt bona circulació. Molt bona circulació. Són 35 combinacions de jugadors del Barça. Sí? La toquen tots menys Neto. El que més la toca és Alba 6 vegades i el que menys la toca és l'autor del gol. La TDT, la transmissió d'en Torquemada. Aquest dissabte, a partir de les 8, la TDT del Cádiz-Barça a Catalunya Ràdio. El Barça tocant i tocant i bona circulació. La narració del partit és una exclusiva de la Caixa. La Caixa dona suport a l'esport. APM. Segueix-nos a Twitter, Instagram, Facebook i... pel carrer. A l'APM, la Candela Figueres ens explica el que li surt del monyo. Bravo, Candela! Candela Figueres. La Candela és... Figueres. Arriba el moment de saludar de nou a la Candela Figueres, que els divendres sempre ens porta a on li surt del monyo. És com una agència de viatges. Sí, però sense moure'm d'aquí l'estudi de Catalunya Ràdio. A on anem avui, Candela? Doncs mira, fa uns dies el nostre estimat tècnic, l'Enric, em va dir: has mirat si hi ha comentaris de les presons? Enric té una ment bruta, bruta, bruta. La ment és muy sucia. Sí. Dit i fet, avui anem de visita a Soto del Real gràcies als comentaris de Google Maps. Oh, my God. Una fiesta aquí, la prisión. Porque de los presos empezó a tocar. També podries fer xocat algun dels presos aquests catalans. Tieta, que està sonant el rock de la càrcel. Vinga, va, tieta, balli. Balli, tieta, el rock and roll de la càrcel. Ai, que se me'n va la cadira. La cadera de titani. I el genoll ja fa rato que se li ha anat. En fi, hi ha bastants comentaris, eh? Ara, he de confessar que dubto una mica de la seva veracitat, de la majoria d'ells, però qui sóc jo per jutjar-ho? Ningú. Per cert, té una nota, que segur que s'ho esteu preguntant, de 3 en 3 sobre 5. Ah, home, està fort, escolta'm. Seria un 6,6 sobre 10. Un notable baix, un notable baix. No està gens malament. Jo, quan traia això a la universitat, estava molt feliç. Hauríem d'anar fent el seguiment. 6,6 ja és notable? 6,6. A partir de 6,5 ja era notable? Home, a partir del 6,5 ja és notable. Sí, el 6,6 ja seria notable, clar. Correcte, gràcies, Candela. Vinga, doncs hi està. I comencem amb el Manu 011, que comenta l'habitació, el menjar i el servei de Soto del Real. Diu: buena asistencia, pero servicio mediocre. La única pega que le puedo poner es que no te dejan salir por alguna razón. Hace poco salí y creo que es algo de un virus. Por el resto, todo perfecto, habitación protegida, atención al cliente perfecta y comida caliente, sorprendentemente mejorable, ¿eh? Home. Los clientes de por aquí son bastante ariscos, pero muy cariñosos. Ha dit una cosa molt interessant, aquest digues, Manu. Digues, digues, què és el que t'ha cridat l'atenció de tot? Perquè a mi tot. Doncs que tendim a pensar que a la presó és per protegir-nos a nosaltres, però els presos també estan protegits dins de la si cel·la. Si no hi entra ningú, sí, clar, si no hi entra ningú, sí. Però un virus pot entrar per tot arreu, és veritat, a mi per la definició m'ha semblat que s'està pitjor a alguns hospitals, tal com ho has descrit. Segurament, segurament hi ha més ara. Els hospitals d'Ernest són presons, també. Sí, home, de què? Presons, bueno, presons científiques. Presons on et salven la vida, presons moltes vegades, Maria Cinta, però bé. Bueno, et salven la vida, per què? Per què? Com per què? Per el que feu després, això és vida, bueno, no és igual. En fi. En canvi, el Manuel Ruiz Pérez diu... No està massa content, amb el company de cel·la que li ha tocat.
Diu, pedí una habitación familiar para poder descansar y me pusieron habitación compartida con el empalador. La primera noche ya supe por qué lo llamaban así. La comida es pasable y lo mejor es el ping-pong y la televisión de la sala común. Hice muchos amigos durante mi estancia, pero los baños dejan mucho que desear ya que son compartidos y con el empalador... acechando, pues no son seguros. Ai, mare de Déu, l'empalador. Però què deu voler dir, això d'empalador? És la versió del sabó a terra. Sí, però empalador. De dutxa, oh, sabó a terra. Home, per favor, és que... Quants de prejudicis que hi ha, eh? Sí. No n'hi ha cap, no n'hi ha cap. Casualment, el de la seva habitació li va tocar i llavors potser... No heu vist Prison Break? Això també es veu allà a la sèrie. Això és com quan vas a un hotel. El company de cel és molt important. Ah, sí? En un hotel també passa. No, però vull dir que això és quan vas a un hotel i a vegades et toca l'habitació del costat, doncs uns que estan xitxant. Sí, pues sí. Vindria a ser el mateix, et pot passar a la presó. Xitxant. És que, clar, té nenes petites, llavors té un altre vocabulari. Sí, haig de pensar vers per dir... Ah, parleu en clau amb la teva dona, eh? Anem a xitxar. No parlem molt amb la meva dona, però quan parlem fem servir, sí. Paraules clau. En Hacking Hamed li dona una molt bona puntuació i apunta que és un bon lloc per formar-se. Diu, en 6 meses de estancia allí aprendí cursos para robar vehículos, dónde esconder también material ilícito y cómo hacerme el malote. La atención es maravillosa. Le doy 4 estrellas, o sigui, em pot donar 5, però només n'hi dona 4, porque no tiene camas de matrimonio solo para el vis-a-vis. Hòstia. Perquè home, nois, el vis-a-vis, hi ha algun comentari del vis-a-vis? Sempre he pensat com ho deuen fer, això. No, hem comentat, no hi ha comentari sobre el vis-a-vis. Estava, jo ho he buscat perquè estava realment interessada a veure com funcionava, si era una mica com Gran Hermano, o hi havia el nòrdic, l'adradón i aquestes coses. Però no... Mandela, què passa? No, una cosa. Has fet mala cara, tieta. No, bueno, perquè, no, perquè sempre m'ho he imaginat, pues, molt guarro, no? Molt guarro. No té per què. No. Mandela, si estàs fent publicitat als malhechores que estan en prisió del condado, me pregunto. Què va, què va? Sí, t'assembla gració? Aquestes gent són malhechores. Aquesta gent han posat en peligro segurament una pròpia viejecita que estava pel carrer o alguna cosa així. Jo sé de gent que ha estat a sota el Real que no ha fet res dolent. Exacte, que són bona gent. Que són bona gent. Sí. Doncs alguns presos polítics, per exemple. Ah, vale. És que no m'interessa. Jo no entro en política, sóc a polític. Vinga, a mi m'agrada molt quan vas a un lloc i et donen consells realment viscuts. Consells aquells útils, de com permeten moure'n com si fossis un autòcton. Com està el David N. Diu, no está mal si vas a pasar una temporada corta de unos meses. Habitaciones peor que en otras cárceles de España, pero a ver, la comida es mucho mejor. Aquest és un biscuit. Aquest és un biscuit. Diu, para pillar tema, hacerlo en el patio de detrás del economato, ¿de acuerdo? Ay, el personal bastante mediocre, se nota que están quemados desde trabajar allí. Mejores trabajos son el de la cocina, el de la lavandería y recomiendo carpintería. ¿Ah? Aquest sembla de veritat. Aquest sembla de veritat. Aquest ha estat allà i t'està informant. Doncs, aquest sap del que parla, eh? Que si estàs a punt d'entrar sota el Real... Que t'informis, clar, et comentis. Demanes carpinteria, en tot cas. Déu-n'hi-do, quins personatges. L'Ivan Jiménez, per exemple, diu que les instal·lacions necessiten millorar. En aquest cas, potser que la carpinteria actuï. Diu, está bien, pero deben pintar las paredes porque pone Freddy por todos los sitios. Por los demás, muy buenas cárcel, buen compañerismo y trabajo en equipo, aunque un día me puñalaron por la espalda porque le gané a alguien el ajedrez. Sí, doncs. Sempre millor perdre a la presó. No, és que, vaja, és que les prisions, Candela, hi ha el pitjor de cada casa, eh? Sí. Allà tens que anar amb molt de cuidado, eh? D'acord, xus, i aniré. Si te passa alguna cosa, tens que anar a l'alcaide, senyor alcaide. Sembla com si haguessis estat, xus, parles amb... No, però he vist la pel·li del Sean Connelly. Quina? La de l'Alcatraz. Ah, la Roca. Se volen sortir d'allà com s'apoden. I jo tenia en aquell moment una duplicitat mental, cotxines, perquè pensava, Sean Connelly és el meu ídol, però s'està escapant, és un malhechor. No podia entendre com jo podia estar animant un malhechor. Vas perdre anys de vida, eh, en aquell moment. Sempre surten a través de la infermeria, no sé si us heu fixat això. Infermeria. Es va fer no sé què, tal cosa. Sí, sempre. Fiquen coses pel cucu. Per poder-les camuflar. Que per camuflar i passar-les, no? Sí. Això també ho fa gent que no necessita anar a la presó. Bé, en canvi, el Christian 25 recomana que els millors dies de visita són els divendres i recorda alguns dels seus personatges il·lustres.
Diu, la sede del Partido Popular más amplia de España está ahí, merecen totalmente la pena la visita. Además, también hay algún que otro familiar del rey emérito con hijos desperdigados por ahí dentro. Os recomiendo ir los viernes de visita, ya que a las 10 de la noche hay concierto de Taburete. ¿Qué diu? Ah, sí. Como John Bonanita, sí, ya, ¿no? Diu, si queréis palco VIP, tenéis que hablar previamente con el portero. Se llama Froilán. Bueno, ja us he dit que alguns comentaris fan dubtar de la seva veracitat, però són interessants, sempre són interessants. Home, no, em sembla que era del PSOE. No acabaríem la llista de celebritats que han passat per sota del Real. No, la veritat és que no. Va, i acabo amb el típic comentari de qui no ha estat mai en un lloc, però, ei, s'opina a sobre, i per tant escriu sense que hi hagi estat, com és el cas de Diego Pedrosa. Aquest és un pilot de motos. No, aquest és el Dani. Sembla que sí, que és pilot de motociclista. És el Dani, el Diego no. Una mica enanito, no? Sí, sí, acostumen a ser baixets els pilots de motos. Sí, és una cosa, bueno, una característica. Ay, Mandela. Diu, de momento estoy fuera, pero debe ser un buen centro, aunque la verdad, nadie debería de estar dentro. Per fer aquest comentari, no cal fer-lo, la veritat. No, dentro, fuera, que... Però si ho vol provar, la direcció és M609, quilòmetres 3,5. O sigui doncs a mi m'han agafat ganes, nena. Sí, tieta? Home, el servei d'habitació, sembla que ja està animat, no? Sí. Vostè vol provar el vis-a-vis, com que no li he explicat, vol anar allà. Sí. Tieta, que o ja si la no, veig. Tieta, va fer un nòvio pres. Esperis que hi vagi el Jordi. I llavors el va veure. Morirà esperant, eh? Ah, potser no hi va mai. No, bueno, si algun dia hi va, el pot anar a veure allà. No ha fet res. Déu no vulgui, eh? Però si ha d'anar, doncs, escolta, hi vagi vostè. Era la deixa de l'avi forense. Candela Figueres, i anem aquest cap de setmana a Sot del Real. La gent que hagi superat el confinament perimetral municipal, que és absolutament ningú. Exacte. Però gràcies, igualment. Adéu, guapos. Adéu, guapa. Em vull vendre el cotxe, vendre el cotxe. A Vender Mi Cotxe et comprem el cotxe. Però com? On i quan? Si no tinc temps. Fàcil i molt de pressa. No cal ni demanar cita. Vine amb el teu cotxe, accepta la millor oferta i abans de 30 minuts tu i els teus diners estareu de tornada a casa. Vinga, vend el cotxe a Vender Mi Cotxe. Som a Barcelona, al carrer Rocafort 78, Cornellà de Llobregat i a Sabadell. Ets capaç de vendre fer unes metges californianes a la teva dona i que sembli que acaba d'arribar de la costa oest dels Estats Units. Som capaços de molt per qui ens importa. Per això a IKEA pots comprar online els teus mobles sense límit de pes i recollir-los a les nostres botigues o punts de recollida. Consulta les condicions de cada botiga i tots els serveis a IKEA.es. Som l'Eduard Xatruc, l'Oriol Castro i el Mateu Casanyes del restaurant Disfrutar de Barcelona. Nosaltres també comprem al Mercat de la Boqueria. Aquest Nadal, vine a la Boqueria. Participa a la campanya Anem a sopar, la Boqueria convida i podràs anar a un restaurant gastronòmic. Si no pots venir, també pots fer la compra online al nostre web, boqueria.barcelona. La Boqueria, el Mercat de Barcelona, el teu mercat. Què menjaràs per Nadal? Amb aquest fred? Què millor que un plat calent d'arròs caldós amb llamàntol. I a més, ara a La Sirena t'estalvies 2 euros en el llamàntol cru. No t'hi pensis més i aprofita-ho fins al 9 de desembre per afegir aquest deliciós marisc al teu menú per tan sols 6,99. La Sirena. El millor Nadal, el teu. Aconsegueix amb Mundo Deportivo la mascareta higiènica oficial del Futbol Club Barcelona. Reutilitzable, homologada i amb un disseny exclusiu inspirat en la nova equipació. Disponible en 3 talles. Equipa't amb la millor defensa. A la venda al teu quiosc el proper cap de setmana per només 9,95 € amb Mundo Deportivo. Sóc un artista de la creació culinària. Culinarium. I gràcies als millors estris i complements de cuina puc desenvolupar el meu art. Culinarium. Ara que arriben les festes, em podries regalar la batedora que et vaig comentar? Arribaré a l'Olimp de la gastronomia. Aquestes festes comparteix el xef que portes dins. A Culinarium t'ho posem ben fàcil. Avui més que mai comparteix el Nadal. Visquem la màgia del Nadal protegits. La Vanguardia et porta una mascareta higiènica reutilitzable amb estampat nadalenc i una cadena daurada per portar-la penjada. Aconsegueix la mascareta per només 3,50 € i la cadena per només 1,99 €. Aquest cap de setmana amb La Vanguardia. El confinament derivat de la Covid-19 ha evidenciat que el model d'habitatge tradicional no respon als nivells de qualitat i benestar que la societat necessita. Diumenge que ve al Suplement descobrirem una tipologia d'habitatges innovadora, social i sostenible que l'AMB està fent a través de l'IMSOL a molts municipis de la metròpolis de Barcelona. Aquest és un missatge per a totes les famílies que han canviat el seu sofà per un... I que no us vegin els muggles! Harry, porta la teva capa invisible! A totes les famílies que s'han redescobert, no pareu de fer-ho. Per això teniu un 3x2 al Lego, com ara el cau de Harry Potter. Aquest Nadal, la il·lusió està en jugar. El Corte Inglés. APM,
el millor que pots escoltar de 6 a 7 de la tarda. I si no tinc raó, me la tallo i em faig monja. Vinga, va, 5 minuts i marxem de cap de setmana confinats, però abans l'Ernest Codina ens explica coses de la tele. Efectivament, efectivament. Comencem amb l'escàndol que ha organitzat una senyora al plató del concurs Ahora Caigo quan ha conegut la professió d'un jove i atractiu participant del programa. A la dona se la notava realment alterada. Pues soy Juan Carlos, vengo de Belén, Málaga, tengo 28 años, soy opositor a bombero, vengo aquí a apagar los fuegos. Oh, yeah! Traigo la manguera. ¡Epa! Soy opositor a bombero. ¡Traigo la manguera! ¡Epa! ¡Señora, por favor! ¿Yo qué es? Una señora ahí. ¿Ha traído la manguera? Hosti. Por favor. Corta esto porque esto es muy verde. Bueno, hi ha gent que va necessitar d'afecte als platós de televisió. I tant. I mira, canviem de plató i anem ara al Roast Planta Baixa Battle. Què ha passat? Per què dic això? Doncs perquè aquesta setmana s'ha viscut un enfrontament entre Jordi Graupera i el mateix Ricard Ostrell. Ai. Poseu-vos màscara de soldador perquè salten xispes. Ai. Doncs aquestes són les dades d'atur d'avui. Saludem el professor doctor en filosofia Jordi Graupera. Què tal? Bon dia, com estàs? Molt bé. Expert en persones aturades. No. En l'atur. No, però sí que sé agafar les dades de les ciències socials i portar-les a explicar-te-les perquè fins i tot tu les entenguis. Perfecte, doncs anem a fer-ho fàcil, doncs. Pim-pam, se les van fotent. No sé... La veritat és que no, la sang no va arribar al riu, no va fer falta l'ambulància, però déu-n'hi-do, va faltar poc. Bé, sí, un dia més cal passar pel programa de Ciro López, Juanma Iturriaga i companyia, el Colgados de Laro, un espai que fins fa poquet han estat fent per Zoom des de casa, confinats, però ara ja han tornat per fi al seu plató habitual, respectant evidentíssimament totes les mesures de prevenció anticòvid, com podreu comprovar en aquest tall per emmarcar. Però hablant d'Espanya... Me da asco. ¿Qué ha pasado? Mira el otro. ¿Qué ha pasado? No sé, no sé lo que ha pasado. Pero sí, además, el codo, tío, al por otro lado. No, me he puesto la mano. ¿Pero la mano? No. Darle gel a ese hombre que se lava las manos. Me están matando de asco. Tira ese pañuelo y lávate las manos. Dale de comer a ese pollo. Sense mascareta i sense posar-se ni tan sols la mà al davant. Ai, Ciro, tu. Moment fastigós. I a partir d'ara, companys, tocarà estar molt pendents del programa Chiringuito de Jugones. I què ha passat? Per què? Per què? Us preguntareu. Per què? Perquè un Nadal més... Si no tenia intenció d'estar-ne gens pendent. Doncs mira, n'hauràs d'estar pendent perquè un Nadal més han tornat els anuncis masclistes i estereotipats. No! All Spice. No! Tio, voy a caballo. Cucutres. Bé, sí, una campanya que, recordem-ho, li fan fer el becari de l'equip del programa un noi postadolescent que es diu Fermín Canas i que segurament no cobra per fer l'anunci i que, a més, pobret, doncs s'exposa de mala manera. Recordem que l'any passat van acabar fins i tot fent la nadalada All Spice, eh? Pero mira cómo huele tu chico a tío, tío. Pero mira cómo huele, que bíceps le han salido. Huele y huele usando All Spice. Olé. Tu chico a tío, tío. Oh, mama, coco, tras. Madre mía. Nosaltres també hauríem de cobrar, perquè hem fet molta promoció. Doncs bé, aquest any tornem a tenir anunci. Atenció, perquè no sé com acabarà la cosa, però m'ensumo que podem arribar a veure Fermín Canas amb un tanga vermell la nit del 31 de desembre. Què estàs dient? Fermín, ¿dónde estás? Conectamos con la redacción, va. Pero mira cómo huele tu chico a tío, tío. Pero mira cómo huele, que bíceps le han salido. ¡Vergüenza ajena! Con All Spice me he dado cuenta que soy capaz de hacer cualquier cosa. Nada puede frenarme en esta carrera hacia la virilidad máxima. Y por eso, jefe, este año las campanadas de Nochevieja son mías. Las voy a dar yo. Seguro que mucha gente quiere pasar esa noche tan especial con un tío como yo. ¡Que te calles, coño! Así que vamos a hacer historia. Os pido a mi familia del Chiringuito que me apoyéis. Fermín, me has dejado sin palabras, pero ya sabes que desde que usas All Spice tienes toda mi confianza. Así que cuenta con nosotros, ¿vale? Oh, mama. És que és la mentida. Jo crec que ha de ser juzgat i dintre del que marqui la llei, doncs que ho compleixi. Exacte. Bé, doncs no sé, però sembla que podria fer les campanades d'alguna banda Fermín Canas. Home, va. Sí, ja a casa seva les farà, segurament. Que és el màxim símbol de la virilitat. Virilitat. Tio, cucutràs. Espectacular, Fermín Canas. Bé, doncs nosaltres marxem d'aquesta manera. Vaig molt bé la setmana, nois. El cap de setmana ens trobem dilluns. Nosaltres venim dilluns, eh? Ah, vale. En directe. De lo último, pues acaso pasa algo, no por otra cosa.